s'accelera la temporada castellera, sobretot s'acceleren els castellers de Vilafranca. Avui, al seu cap de colla, l'Àngel Grau, el plató del Finetti pel mig, i una mica de Mataró, i una mica del Catllà, i una miqueta de Vivendes, i una miqueta de concurs de castells, una miqueta de tot. Una mica de tot, perquè ens agrada explicar-vos tot el que ha passat aquest cap de setmana i també cap on aniran les coses. Hem de començar, com sempre, amb la imatge, la frase i el post. No sé què és millor. Anava a dir, tot val la pena. Qualité. Comencem. La imatge de la jornada. Estratosfèric el pas de l'enxaneta pel 9 de 8 dels castellers de Vilafranca a les Santes de Mataró. 27 segons que realment van ser un ball màgic, perquè cada vegada s'anava accelerant i una traspassada rapidíssima que va ajudar els castellers de Vilafranca a fer un castell que no és molt fàcil, doncs encara li va treure uns segons. El ball espectacular de l'enxaneta és la imatge de la jornada en aquest 9 de 8. Atenció, la frase de la jornada, també des de Mataró. A vegades els castells és com els cavalls, no?, que es desboquen i els has de domar. Aquest, déu-n'hi-do com s'ha anat desbocant. Aquest, per sort, sí, ha sigut d'aquells que dius, hòstia, va. Els castells són com els cavalls, de vegades es desboquen. Sí. Parlant de desbocar, que no es desboqui la web del concurs de castells dimecres. Té feina, eh? És la notícia de la setmana castellerament parlant. Dimecres, 10 del matí, s'inicia la venda d'entrades del concurs de castells. Recomanen des de l'organització que, fixeu-vos, ho registreu uns dies abans a la pàgina web concursdecastells.tarragona.cat. Com va dir aquell, que Dios reparta suerte. Exacte, és una mica la loteria de Nadal, pues ara a l'estiu. Aina, ara repassem Mataró, ara repassem el Catllà, una miqueta de Vivendes, 45 anys de la Jove i Cornudella, concurs de castells. Però, home, ja que tenim l'Àngel Grau, el rebem, no? Home, sí. Doncs sí. Pues vinga, va, l'entrevista per començar, l'Àngel Grau, el cap de colla dels castellers de Vilafranca. Està feliç? Té un somriure d'orella a orella. Ara el veureu. Àngel Grau, com estàs? Molt bé, molt content. Com has d'estar? Bueno, quan veus que la feina que has fet acaba sortint i donant bons resultats i fas feliç als teus castellers, que és el més important, vas a dormir molt tranquil, la veritat. Quines santes, eh? Tu t'ho imaginaves així? Ho havies somiat així? No. Anava una mica més amb peus de plom, però bueno, la diada va anar portant a que fos la que va ser. Vull dir que no teníem dubtes de què fer. Tenim molt clar el 9 i el 5, però després no ho sabíem ben bé, però la colla i la canalla, sobretot, van animar a fer la torre, a fer el pilar i... Que curiós! Teníeu clar el 9 i el 5, sí, però no els dos que havíeu fet. No, perquè al final també el 3 o 9 et podia entrar, pensant en un 3 a 10, vull dir que a vegades ja no et queden masses actuacions, però bueno, 4 castellassos. Pel cap de colla dels castells de Vilafranca, què és el més important de les Santes? Ara que ha passat tot, que ho has analitzat... Jo crec que el més important de tot és que hem fet el pas que fa dies que necessitàvem per poder evolucionar una miqueta més i seguir endavant. No, si no, estàvem com molt estancats, assajant el 9, assajant el 5, i això fa que ara... No és que no ens n'oblidem, però ja fem un pas endavant. Ara veiem les imatges, començant pel 9, perquè... Deixa'm que ho confessi. Ara fa una estona deies, algunes cosetes ja les teníem feia dies al forn, però bueno, és esperat ara, a veure quin és el moment. Al final la temporada és la que és, no? Hi ha actuacions que no pots anar màxims i que has d'anar una miqueta, que també et serveixen per provar moltes altres coses. I aquí a Mataró, doncs, era el dia clau per treure-ho del forn i que sortís, perquè a més feia molts mesos que ja estàvem darrere d'aquests castells, saps? Llavors... Això de l'enxaneta del 9? L'Aina, és brutal. 27 segons. Entre aleta i aleta. Sé que ho compteu d'una altra manera, però 27 segons entre aleta i aleta. Bé, jo crec que de l'assaig a plaça li ha rebaixat 10-15 segons ben bons. Fixa't. Espectacular. Escolta'm, el 5 de 9 en forra... És nova d'aquest any. És nova d'aquest any, eh? No està malament, eh? No. Surten un cop cada no sé quan i és una perla, això. Escolta'm, el 5 de 9 en forra, quina diferència hi ha entre aquest 5 i el de Tarragona? Hi ha un parell de canvis que, ja ho vam dir, que havíem detectat un parell de cosetes a la torre, a la rengla, i a mesura que anem assajant, anem provant,
i vam trobar la clau, que és l'important, que de baix estigués fort, perquè dalt, passés el que passés, es trobessin ben còmodes. I a nivell de segons i terços van treballar molt bé, a quarts més guerra, i al final a dalt pues, es van comportar molt bé. El 2, la torre, una més, la quarta. No està malament, tampoc. Bueno, és la zona de confort, aquí. Absoluta, però és aquí. Curiós, això, és la zona de confort, un castell com aquest. Bueno, jo els exigeixo molt. El feu de qualsevol manera, ja. Sí, però jo els exigeixo molt, perquè al final és un castell que ens aporta moltíssim. O sigui, les quatre torres de nou, les manilles han sigut diferents a les quatre torres de nou. Què vol dir això? Que tant pel 3 o pel 4 de 10, la gent ja ha pujat a manilles. I ja saben, un altre cop tornem a agafar dinàmiques, tornem a agafar ritme, que a vegades anem amb un castell i anem a fer un 3 de 10, i ara 6 manilles, doncs, 6 manilles, més se l'assaig, que vam fer pilar d'avui l'altre dia, sencer, vull dir que ens aporta molta gent, i el folre ja no en dic res. Sí, sí, està clar. I el pilar de 8 per tancar, un altre? Fantàstic. També, sí, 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 amb molta confiança de la vinyet, de l'enxaneta, que era el dubte que teníem, i li hem donat tota la setmana, hem anat treballant, i ho va fer molt bé. Si algú tenia dubtes dels castellers de Vilafranca per allò d'Altafulla, de Tarragona... Ja està. Pim-pam, s'ha esvaït sí, tot, eh? Però al final pensem en nosaltres, en la temporada, no? Cap on hem d'anar. No és que estiguem pensant si aquí al costat tenim aquests o no sé què, que també ajuda, eh? Sí. Jo no enganyarem a ningú. Però ens ajuda molt a pensar en un futur, a pensar en 15 dies i a pensar en un mes, no? Que això és on volem anar. Després t'aprofundiré, però ara, aprofitant que dius això, eh? O sigui, tu tens al cap i el que vols fer aquí, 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 aquí i aquí, més o menys? Més o menys, sí. Fins i tot a Tots Sants? No m'ho diguis, no. Eh? Tant no, eh? No, no, però no. Fins a Sant Fèlix, potser. A Sant Fèlix, perquè crec que és la clau arribar a un Sant Fèlix amb uns castells que ens aportaran un bon concurs. Saps? I sigui, pensant en el concurs, doncs a Sant Fèlix s'han de fer molta feina, perquè després fem vacances, anem a Tarragona, que també sí. És una diada que ens costa perquè acabem d'arrencar, però bueno, primer Sant Fèlix. Punt final d'aquest tram, Sant Fèlix. Està on volies la colla? O sigui, sense, està fins i tot millor. Està millor del que volia. Millor, o del que em creia que podíem estar. Són molts assaigs, ens movem amb uns 350 els divendres, ens permeten fer grans proves a bons peus, dimecres fem proves a castells de folre, algunes manilles... Clar, t'ajuda a fer-ho fàcil, saps? Vull dir, però al final és que la colla està engrescada, que la colla en té moltes ganes i que t'empenyen. Sí, sí, no és més. No és que l'Àngel se'n vagi de Jonses, sinó que la colla tira. Mm-hmm. Escolta, llavors, què us hem de demanar aquests pròxims dies? Perquè mirava el calendari, ha teniu el Figarot, l'aniversari, el pròxim cap de setmana, però les neus a Vilanova i després aquest mes d'agost apassionant, de la Bisbal... Ara són d'en Sagrada, aquí on hi ha el xup-xup, on hi ha grans actuacions. Bueno, no sé, intentarem treure Castells amb Agulla, que és un repte que tenim. Els dos? Els treballem els dos. No sé quin arribarà primer, però la idea és aquesta, és treballar els castells amb Agulla, si podem a Vilanova el 3 de 10, que hem tingut un parell de lesions i que estem encara arrossegant i provant cosetes, i a partir d'aquí... jueguen. El jueguen aquest m'agrada molt, perquè això a mi em fa que li pregunti més cosetes a l'Àngel Grau, però escolta, el 3 de 10 per Vilanova, si tot va bé. Si tot va bé, sí. Bueno, ja vam dir a l'assemblea quan ens vam presentar. O sigui, soc una persona que crec que dir els objectius fa que la colla estigui allà. Si jo no els dic què anem a fer, doncs el dimecres potser me'n vaig a sopar o no sé què, però si saben que dissabte volem fer el 5 de 9, hòstia, doncs anem-hi perquè dissabte fem el 5 de 9, no? Tinc la sensació, ara que ha acabat el Tour de França, que sou una mica com Pogacar ara mateix. Yeah. No. No? Bueno. No ho sé, eh? No sé què dir-te. No sé, no sé. Però és que ara és... una cosa, potser la mentalitat sí d'anar a guanyar sempre, aquesta sí que la tenim, com la té ell, no? I que passi el que passi, sigui on sigui, i anem a donar-ho tot, o encara que anem amb algunes proves, sembli que tornem a fer un 3 de 9, però aquell 3 de 9 porta cosetes que ens faran créixer de cara, sobretot, a aquests castells més grans. Uh-huh. Escolta'm, clar, si tu el 3 de 10 ja el vols fer a Vilanova, per Sant Fèlix què vols fer? Un altre cop, el 3 de 10. Sí, el 3 ja el conto. Llavors vaig apuntar 3 de 10, un altre cop... I el que surti. Aquí ja no, aquí ja no hi entrarem. Aquí ja no hi entrarem, no. Aquí ja era massa. Això... No, massa tampoc, eh? Vull dir... Jo crec que però si jo et dic que l'altre objectiu podria ser posar l'altre castell de 10... Sí, està clar. Sí. No ens equivocaríem no, massa, eh? No, no.
Però bueno, treballem castells nets, treballem... Al final també una miqueta a veure on ens trobarem. És veritat, què no treballeu? Què no assageu? O sigui, no és el producte que assageu, què no assageu? Ho assagem tot, ho toquem tot. No, una cosa bona que tenim els castellers de Vilafranca és que tenim molta gama i que tenim molts castellers. Jo he entrat aquí, que per exemple el 9 de 8 d'ahir, dues de les 600, el 3 de 10, estan a terra. Pots permetre aquest luxe, amb el 9. Clar. No, això vol dir que tens una gama de castellers, que treballen molt, que cada dia estan allà assaigs, que... i tot això et porta a haver de tenir gama perquè una mica fer content a tothom, també. Vaig ja directament al tema, eh? Al tema. Sí, que he d'anar. Escolta, el 9 de 9 és un castell que podria entrar a Sant Fèlix? No ho crec. No. És un castell de concurs. És un castell. Però, mira, jo sempre poso l'exemple, l'any que vam fer el Pilar de 9, tothom ens va venir i ens va dir, a la tarda allà al Figuerot, l'any que ve el descarreguem, i no vam poder-lo ni tornar a intentar. Saps? Era el Pilar de 9, eh? Sí, sí, sí. Que hi ha molts matisos diferents amb el 9 de 9. Però d'aquí, el 9 de 9, per poder-lo treballar, poder assajar a nivell de pinya, ostres, necessites molt volum de gent i potser Sant Fèlix no és l'espai indicat, no ho sé. Sí, però... això no vol dir que... Correcte. Pep, que hi anem, eh? Vull dir, el 9 de 8 ahir, jo patia molt perquè el 9 de 8 a l'assaig i el 9 d'ahir reien allà dalt, saps? I llavors... És un castell de concurs. Sí, o de Tots Sants. O de Tots Sants. Escolta'm una cosa, si el 9 de 9 anés al concurs, en quants enxanetes va? Amb un. 9 de 9 amb una enxaneta. Nosaltres pensem així. El que és cert és que sempre que parlem del concurs la gent em recorda, allà hi ha unes normes. No, no, però ho pots fer amb un, eh? Sí, el puc fer amb un, clar. Sí, sí. Però clar, amb tres és... Però doncs aquí jugues una miqueta també a tenir tres enxanetes, com un se't tiri enrere, com passi alguna cosa... Jo, de moment, el tinc allà amunt, i vist ahir l'Aina que d'això ens és, doncs allà estarem. Li vaig fer aquesta pregunta a en Francesc Ramon, cap de colla de les Joves, al Manel Urbano, cap de colla de la Vella, i em van respondre. És una mica de pressió, eh? Quins són els tres castells guanyadors del concurs? Hòstia, jo crec que no hi ha gaires secrets, no? Els dos castells de 10 i un castell net. Un castell net? Ara per ara, sí. Per tu, quin seria el castell net? La Torre, o el 4, no sé, un dels dos. I fer el 3 de 9 net l'has de descarregar, llavors aquí jugues una miqueta amb... Però bueno, crec que primer els dos castells de 10 són una... Però bueno, és que t'ho estic dient ara i per dintre estic pensant... Jo ho sé, això, eh? Estem a finals de juliol. Sí, estic d'acord, eh? Sé que això és difícil, però ara el cap... En gira la truita tenim els dos castells nets d'aquí 4 dies i podem fer i... Escolta'm, Àngel, què tal de cap de colla? Recte final, què tal de cap de colla? Bueno, diferent. Sí, no? Estic molt content, però bueno, hi ha moltes coses. Hi ha la gestió de grup, que fer content a tothom és molt difícil. Parlar amb vosaltres, que ja us he dit, sempre us ho dic, que em costa molt. Després també tenim la part aquesta més institucional, però bueno, amb l'Ernest i amb la Junta estic... Treballem molt conjuntament i estic molt content, vull dir que de moment anem bé. Què t'agradaria que quedés de l'Àngel Grau com a cap de colla dels castellers de Vilafranca? Hòstia, no ho sé. Ni ho has pensat, eh? No. Sí que hem de començar. Això també és veritat. Vull dir, no sé què, d'aquí 4 anys... Espero que quedi un bon record de la gent i que la gent em recordi com una persona propera i que ens ho hem passat molt bé. Això és el que m'agradaria. A partir d'aquí, si a sobre li afegeixes que has fet un castell nou o que has fet un no sé què, seria fantàstic. Com ho has posat així, és l'última i ràpida. Quin seria el castell nou que t'agradaria fer a tu? A mi? Sí. Bé, jo vull descarregar la Torre de Nou en folre. M'agradaria molt. Fantàstic. Doncs molt bé, això de tractar amb els mitjans i les entrevistes i el tet-a-tet. El processó va per dins. Ah, val, va per dins. Àngel, molta sort, de veritat. Moltes gràcies. I deixes per venir al Finet. Gràcies. Perfecte. Amb l'Àngel hem repassat les Santes, ara amb l'Aina repassem també Capgrossos Minyons, el Catllà i Vivendes de la Colla Vella. Els castells dels Verds a Mataró ja els hem comentat amb el cap de colla, l'Àngel Grau, amb l'Aina. Hem de comentar la resta, que va ser molt bo, també. Glòria a les Santes, perquè va ser una gran diada i, sobretot, la colla local va sortir molt contenta d'aquesta actuació. Teníem l'objectiu clar d'afrontar la gama extra, però, clar, el compromís de fer els castells de nou, n'havien fet un de cada i s'havien de repetir. És que l'han fet molt bé, eh? El primer 3 de nou, la veritat és que va anar de postal i això que havien tingut dubtes durant la setmana, ens comentaven, a segona ronda, objectiu
Claríssim, de fer aquest castell, que déu-n'hi-do les salvades que van fer per tornar-lo a lloc i aconseguir descarregar-lo, perquè va ser d'aquells molt emocionants i que va fer vibrar tothom. M'ha semblat veure un peu a l'aire d'un de les manilles. Quasi, eh? Sí, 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 realment hi ha un moviment lateral molt gran. I després, per tancar, 4 de 9 en folre, allò de no ens relaxem, seguim tensionats, i la veritat és que el castell va anar molt bé, perquè aquest 4 de 9 en folre el primer els havia fet treballar moltíssim, i per tant, uns capgrossos de Mataró que volien tancar la diada, ja que hi eren, havien fet diverses vegades el pilar de 6, i era el moment de pujar també aquest pilar un pis més. 4 i 3 de 9 en folre els anirem veient, sens dubte, durant la temporada, i aquí van tancar amb un pilar de 7 en folre que va quedar carregat. El Víctor diu que això és feina des de fa dies. Crec que la colla ha respost molt bé, i no només això, sinó que crec que no ha sigut una temporada potser tan rodona com l'anterior, perquè hem tingut la caiguda del 5 de 8 aniversari, hem hagut d'anar superant entrebancs, aquesta setmana ha sigut dura d'assajos, i crec que la colla ha respost molt bé. La canalla ha sigut un espectacle, estic molt orgullós d'aquesta colla. Vull dir, cada dia que hi ha de Santes, doncs que no m'hi cap al pit l'orgull que sento per aquesta colla. Bé, és que és un altre cap de colla content, sens dubte, el Víctor. I els minyons que marxen de vacances amb una altra tripleta i una mica més. Sí, el que volien fer ho van fer, que era el 3 de 9 en folre, un 3 de 9 en folre molt ben executat, també amb aquella emoció d'estrenar el local, i per tant havíem vist ja les primeres proves d'aquest castell al nou local de Cal Reig. Ara se'n van de vacances i veurem com maduren tots aquests castells. Aquest no els va fer suar gens, no. Però el 4 de 9 en folre, una mica més sí. Ho hem dit a l'inici, el cavall desbocat és aquest castell, perquè es va començar a complicar amb la sortida de la canalla, ho veureu especialment al pis de quarts, es va estirar moltíssim dos rengles i van haver de suar una mica per mantenir-lo a lloc. Aquí ho veieu una mica, no?, com s'estira molt, molt, molt dues de les rengles. Però al final l'ofici, doncs, va servir. Van tancar amb un 5 de 8, un més, i suposo que sobretot amb la mirada posada en com han de créixer aquests castells. També feia dies que s'especulava si el pilar de 6, si no, si sí, i per tancar l'actuació van dir, escolta, saps què? Avui és el dia de fer el pilar de 6, ara que marxem de vacances, però va quedar encarregat. Un pilar que segur que seguirà evolucionant dels minyons de Terrassa. I l'Albert Pérez, el cap de colla, que ens diu, espereu que la segona part de la temporada ja arribarà el que espereu, que és la gamma extra. I veurem els castells on ens porten. Això, el pilar avui ja l'hem tret per primera vegada, esperem polir-lo i que pugui anar-hi més vegades. A la torre, això també, per dalt, és tota nova i encara no hem decidit portar-la a plaça, però després, tornant de vacances, entenem que serà un dels pròxims objectius per anar-la fent créixer, lògicament. I bé, els altres, el 3, el 4 i el 5, anar-los sovintejant i a veure on arriben. Diumenge a la tarda, la Colla Vella actuava a les vivendes de la Colla Vella i destaquem, sobretot, dos castells i una prova. Exacte, actuació en solitari que acostuma a tenir rondes diferents i que acaba normalment amb una prova d'alguna cosa del que ha de venir. Primera ronda 5 de 8 i vam fer el 9 de 7, que clar, quan tu veus que els altres el fan, ells el fan 9 de 7, dius, bueno, comencen a jugar amb aquest castell, a veure què passa. S'engega la maquinària. Exacte. També van fer el 3 i el 4 de 8, el 4 de 8 que va tenir un petit ensurt perquè va quedar encarregat amb el despenjament del pom de dalt. Pilar de 6 i això. Pilar de 6. I al final de tot, doncs, aquesta proveta de 3 de 10, que, bueno, van allò a posar les coses, van poder carregar bastant el folre i les manilles, important, i jo crec que és un castell que li tenen moltes ganes, la Colla Vella, a veure quan pot sortir. Diumenge van a Vilallonga i després Firagós. Què, Manel? La 5 de 9, com el 4 amb el Pilar, com el 3 de 9, el 3 i 4 de 9, les proves amb manilles cada setmana, el 2 de 9 també, i aquestes proves les anem fent i van funcionant bé. El que passa que quan estarà prou madur per portar-ho a plaça, doncs no ho sabem encara. Vull dir que treballem perquè arribi per l'agost, com més aviat millor. Si arriba per la Fira Agost bé, si no, doncs arribarà per la Bisbal o per el Catllà, ja ho veurem. I la diada de juliol del Catllà, que va veure sobretot aquests nens del Vendrell lluint-se a la segona ronda. Uns nens del Vendrell que semblava que posarien una mica el fre de mà de dir, bueno, ens esperarem a Santana a fer el 2 de 8 en forra. No!
El Catllà, 2 de 8 en folre, millor actuació del que porten d'any. No feien aquest castell des de feia 7 anys. Sí, sí, sí. 7 anys que no descarregaven. Prou bé, eh? Bueno, una mica treballadeta la descarregada, però clar, després de 7 anys, només faltaria, només faltaria. I ho van completar amb els castells bàsics de 8 i, per tant, tinc la sensació que el divendres, si poden, ho repetiran. Segur, perquè hi ha Santana, eh? Divendres vinent, cap a 2:15, aproximadament. També hi havia els Xiquets de Tarragona que han patit alguna lesió en l'assaig i van fer castells de gamma bàsica de 8. Sí, Xiquets de Tarragona amb rodatge de castells de 8. S'havia especulat durant les setmanes si arribaria el castell de 9, però l'ensurt a l'assaig sembla que va fer que s'entressin en retocar els castells de 8 per ben aviat, suposo, quan puguin poder-los fer créixer. També es va veure un peu desmuntat de 5 de 8, que al final no va acabar sent, i va acabar sent un 5 de 7. Vaja, l'actuació dels Xiquets de Tarragona, que també estaven acompanyats dels Xiquets de Reus. En aquest cas, el que ens havien dit que farien van fer. Aquests 4 de 8, 3 de 8, 2 de 7, una tripleta clàssica per marxar allò a descansar una mica i ja pensar en un segon tram després de Santana. Veurem aquests Xiquets de Reus si també ens ensenyen alguna coseta més durant les pròximes actuacions. Això dels nens del Vendrell ens obliga a fer un petit repàs de la classificació per la jornada de diumenge del concurs de castells. Han passat coses. Fa setmanes que ho anunciàvem i ha passat. Mireu la classificació per la jornada de diumenge. Nens del Vendrell, 11a posició. Els nens entrarien al concurs de castells. Verds, velles, joves, joves, minyons els posem, perquè ells estan al rànquing. Després no hi van. Per tant, la 13 hi anirà, eh? La 13, però Capgrossos, Xiquets, Moixianguers, ja ho sabien, Barcelona Sants... Nens, entren, Xiquets de Reus, i Gràcia. Ara no entraríem a Recs de Salt, que diumenge vinent té la seva festa major. També la té Vila de Gràcia, eh? Sí. Hi haurà aquest agost pendents una mica d'aquests últims salts, perquè ens acabarà de dir quines colles van dissabte i quines diumenge. I el tall seria amb de la jornada de dissabte seria amb la colla número 30, que són Castellers de Cornellà, la 31, que seria Castellers de Mollet, perquè no hi va... Minyons. Correcte, entraria. Seria la 31. I aquí hi ha un ball de posicions entre Serrallo i Mollet, Mollet i Serrallo. Veurem com s'acaba. Serrallo actuarà segon dissabte, perquè és organitzador, però podria ser que en comptes de 18 colles, dissabte n'hi hagi 19 a la Tarraco Arena Plaça. Ens agrada repassar de tant en tant això del concurs de castells. Sí, la classificació. A més, quan està emocionant, fa xup-xup, aquestes coses. Hi ha una bonica història d'amor entre els 45 anys de la Colla Jove i Cornudella de Montsant. Tu sabies això? Cornudella? Sí. Històries de... Aquestes coses m'agrada saber-les. A qui més li agraden és a l'Àlex, amb la seva mirada a l'arxiu. Doncs enguany fa 45 anys que un grup d'aficionats castellers tarragonins en aquell moment van decidir anar a Cornudella de Montsant a posar en pràctica allò que havien estat més o menys assajant en els mesos anteriors. Va ser l'embrió de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Nosaltres enguany hem volgut acompanyar la Colla Lila al lloc on va començar tot, a la plaça de la Vila de Cornudella de Montsant. I en aquells moments, l'any 79, dirigents d'en aquells moments de la Jove de Tarragona mos van dir si podien pujar a fer castell sense camisa, si mos sabia greu que pugessin. I nosaltres, evidentment, benvinguts siguin sempre coses d'aquestes, perquè el problema principal que hi ha en una colla com la nostra, llavors i ara també, és la falta de gent. D'on va xuclar molta gent la Colla Jove va ser del món excursionista, del món de la Groen, escolta, el Berna, tota aquesta gent ja hi tombaven per aquí, i llavors devia sorgir, no em fas dir com, va anem a Cornudella, no? I que ens apadrinin aquesta colla. Venim sense camisa, això ja s'ha sabut, no? I venim sense saber fer castells. Jo sempre he dit que la Colla Jove neix amb gent que no havia vist... Castells els havia vist, segurament que sí, els que teníem, que vivíem a la Peralta de Tarragona, els havíem vist tota la vida, però hi havia gent que els castells li quedaven molt lluny, no? Era una cosa molt petita, érem... Hi havia assajos que eren 20. Ensajàvem amb una entrada d'un edifici, per tant,
no, és que pràcticament només necessitàvem de pujar dos pisos, fer un 4 i un 4 damunt i prou, ja no fem res més. Pensàvem que veníem aquí a fer, pues, jo què sé, pues pràcticament una demostració, ja està. I crec que molta gent dels que veníem aquí ni sabíem el que els dirigents volíem fer. No sabíem a què anàvem. I quan vam sortir a l'autocar, quan vam marxar d'aquí, doncs ja es va veure que hi havia certa gent que preparava una colla, que volia tenir una continuïtat. Allò va ser entre una il·lusió i un desastre, perquè tot el que vam fer aquí, que va ser un parell de pilars de quarta d'aquella manera, i un intent de 3 de 5, me sembla que bueno, ja va caure, perquè havia de caure, no podia ser de cap de les maneres, això. Però sí, potser una obertura cap a un futur. Va ser una mostra de que hi havia ganes. Jo, personalment, que anaven pocs, no els hi va sortir el 3 de 6, però hi havia gent que feia cara de tindre xitxa de casteller. I, de fet, d'alguna manera no vaig ser jo sol que ho va veure, perquè també hi va haver altra gent que ho van dir. Ibarz de Cornudellers era un exemple per nosaltres. Nosaltres no érem res, no érem ningú. Per tant, una colla com els Brivalls era per nosaltres un bon exemple. Era una cosa molt estranya que el Priorat existís una colla. Al cap de poc temps van desaparèixer, es va desfer, i al cap d'uns anys, quan es tornen a refundar, és la colla jove que els apadrina, o sigui que som fillols i padrins d'anar i de tornada. Que xules aquestes imatges, eh? Molt boniques, no? La veritat és xulo recuperar imatges. No s'han de perdre mai els orígens, eh? Molt bé, Àlex, ens ha agradat molt i gràcies també a tot l'equip de comunicació de la Colla Jove per cedir-nos aquestes imatges avui al Finet i pel mig. Va, agenda, divendres, Santana al Vendrell, dissabte a la Riera. Riera de Gaià, amb la Colla Jove, els xiquets del Serrallo i els nois de la Torre el dissabte a les 6 de la tarda. També podeu anar a Reus, ja podeu anar a triar una miqueta. Santana, com ja sabeu, ho celebren el dissabte també a les 6 de la tarda, els xiquets de Reus i els castellers de Sant Pere i Sant Pau. I si no, diumenge, perquè voleu anar sempre a veure castells. Diumenge a la tarda. S'està també aquest horari de diumenge a la tarda, està quallant, eh? Un clàssic de l'estiu, la Jove de Tarragona i la Colla Vella. I també diumenge, però crec que serà en un altre escenari, a Constantí, també hi haurà castells amb colles del territori. Correcte, xiquets de Tarragona i els nois de la Torre es trobaran aquest diumenge a la tarda. Ah, i si algú se'n va de vacances al cap de setmana a Girona, que sàpiga que té la Festa Major de Salt també diumenge al migdia. Oh, és que me'n vaig a Girona. També hi ha castells, no patiu. No patiu. Aina, fins la setmana vinent. La setmana que ve, pues, molt més. Previ ja de l'inici de l'agost, eh? No ens ho passarem bé. Oh. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.